Vale, pues buenas tardes. Vamos a empezar, ¿vale? Ya hemos dado unos 5 minutos de cortesía. Como se va a grabar la exposición, se va a grabar todo lo que vamos a ver hoy. Para la gente que no pueda asistir, pues comenzamos. En primer lugar, pues bueno, buenas tardes a todos y a todas. Daros la bienvenida. Me llamo Moisés Moreno, soy asesor de servicios, asesor de FP. Entre ellas llevo la familia de servicios socioculturales y a la comunidad. Supongo ya desde el principio, desde finales de septiembre, os habrá llegado correos míos, tanto de manera personal como del correo de FP Surveys. Yo estoy aquí para ayudar, todas las necesidades, propuestas de formación he ido recogiendo. Ya he lanzado también a los jefes de departamento la posibilidad de ir creando ese programa para el quinto encuentro de intercambio de experiencias. Estoy aquí para ayudar, así que cualquier cosa, molestarme todas las veces que haga falta, ¿vale? Y, y enviarme los correos que necesitéis y hablamos y vamos para adelante, ¿vale? Agradecer esas propuestas, esas que ya he recibido, ¿vale? Si alguien tiene alguna propuesta más de formación, me la puede hacer llegar. Y bueno, recordar también que hay un cuestionario con 5 preguntas que se abrirá a las 2 de hoy y que estará habilitado hasta el miércoles 4 de diciembre, hasta las 23:59, y que luego al final de todos los webinars se abrirán todos los cuestionarios por si alguien pues ha tenido no se ha acordado o le falta por rellenar algún cuestionario. ¿De acuerdo? Eh, También podéis escribir alguna pregunta en el chat. De momento tengo habilitados, creo que tenéis habilitados la posibilidad de abrir micro, ¿vale? En función de lo que diga Emma, pues vamos abriendo, cerrando micros y si no, pues al final, si queda alguna pregunta, se puede también comentar. Y nada, agradecer la asistencia a Emma Sancho, que es docente del IES Gran Vía en Alicante. Es diplomada en trabajo social, educación social, licenciada en sociología, especialista también en resolución de conflictos, profesora asociada a la Universidad de Alicante, coordinadora también del proyecto Lara y además también antigua asesora del Centro de Innovación y Digitalización Avanzada, que es el CIDA, y que, bueno, simplemente le cedo la palabra y muchas gracias por compartir este tema con nosotros. Adelante. Molt bé. Bon migdia a tots i a totes. Gràcies, Moisès, per les teves paraules i per la presentació. El meu cometut avui és un poc apropar la idea, no?, de com digitalitzar la nostra família professional. Una família professional que té unes peculiaritats específiques, som una família molt humanitzada, no?, on el contacte directe entre les persones, l'establiment de vincles entre usuaris, institucions i tot el teixit comunitari és fonamental i moltes vegades l'introduir elements tecnològics, no?, fa com que les relacions siguin fredes, no?, o pot ser que canvie la forma d'intervindre, sí? Mireu, el fet d'avui participar ací per a mi és tot un repte, però al mateix temps sí que m'agradaria i utilitze esta xerrada i este espai per a poder compartir amb tots vosaltres una part d'investigació i una part de primera aproximació de com està la nostra família professional dintre del món de la digitalització. Perquè quan vaig estar treballant com a assessora en el CIDA en l'any 2022-2023, ahir vaig descobrir moltes coses, moltes llums i moltes ombres en relació al món de la digitalització. La idea que com a professional d'una formació social jo tenia establida respecte a lo que significava digitalitzar i com va canviar tot això. Vos conto un poc el que he pensat per a aquesta sessió. Bueno, aquí ha fet la presentació, teniu el meu correu electrònic ahí per si en algun moment voleu contactar.
I el full de ruta que he dissenyat per a la sessió d'avui és, primer de tot, què implica el repte de digitalitzar la nostra família, no? La família de serveis socioculturals i a la comunitat. En segon lloc, el meu qüestionament és, escolteu, realment comencem des de zero, no? El procés de digitalització en la nostra família, o nosaltres ja som prou digitals, no? Però no ho sabem perquè no ho hem evidenciat o perquè no portem una sistematització o fiquem el focus en eixa direcció. I per últim, què coses podem fer o què coses ja fem que estan vinculades a la idea de digitalitzar la formació professional i en específic la nostra família, que és el repte d'avui. Sí? Bé, mireu, què implica la digitalització de la família de serveis socioculturals? Implica algo que nosaltres ja fem com a professors dintre de la nostra família i de tots els cicles en els que impartim docència. Aplicar i digitalitzar la FP implica l'ús creatiu, l'ús crític i segur de les tecnologies de la informació i la comunicació. Bé? Nosaltres, estos criteris de creativitat, de pensament crític i de generar espais segurs, nosaltres ja ho fem en el nostre dia a dia i em consta que en tots els cicles en els que impartim docència. Ara, el repte el tenim en començar a utilitzar i a ficar dintre de les nostres programacions, dels nostres mòduls, aquestes tecnologies de les que ja fem ús i li demanem a l'alumnat que utilitzi dintre de les seues presentacions, dintre de les seues exposicions, al llarg dels seus TFMs, en els treballs d'investigació o quan apliquem metodologies actives, però redirigint i sobretot ficant certa importància a aquest ús madur de les tecnologies, no des de l'oci, no des de la part informal, sinó aplicar-les al món laboral. No? Per tant, este ús de les tecnologies implica aconseguir uns objectius dintre de lo que és la professionalització, no? El treball, l'ocupabilitat, l'aprenentatge, l'ús del temps lliure, la inclusió i la participació en la societat. El procés de digitalització no és una moda, no és una tendència, no, és una necessitat, perquè actualment vivim en una societat altament digitalitzada i ho fem ús d'una manera bàsica d'eixes competències digitals. Sí? Aquestes competències digitals simplement les hem de visualitzar i millorar-les, perquè hi ha moltes que ja fem ús d'elles i sobretot les empleem en el nostre dia, tant dins de l'àmbit educatiu com a ciutadans. Sí? Aquestes competències digitals han de recaure i tot el nostre alumnat ha d'adquirir-les. I pot adquirir-les d'una manera bàsica, d'una manera experta, d'una manera avançada. I parlarem d'això, no? Eixa graduació, com s'ha de donar. Les competències digitals realment implica que el nostre alumnat, dintre de la família professional, dintre de la nostra família professional, aconseguisca uns coneixements vinculats a un llenguatge específic bàsic, no? A nivell textual, a nivell numèric, icònic, visual i gràfic respecte a la tecnologia. Això implica el coneixement de certes aplicacions informàtiques. No totes les famílies professionals i tots els perfils professionals necessiten saber el mateix de tota la varietat d'aplicacions, sinó aquelles que s'apliquen a la família professional i també segons el grau de professionalitat, no? I el nivell de professionalitat segons cada cicle. Per altra part, les competències digitals precisen de que l'usuari, en aquest cas el professional, tinga accés a determinades fonts, al processament de la informació i, sobretot, una de les parts importants és saber els límits d'aquest ús digital. És saber els drets com a professional, fins què drets tinc i, sobretot, també quins són els punts febles o els límits que jo he de conèixer perquè si no puc estar anant contra llei sense saber-ho, no?
Actualment, el nostre alumnat és un alumnat que és natiu dintre de lo que és el món digital, però també ens adonem que moltes vegades no saben fer ni un ús bàsic o professional de determinades ferramentes, no? Quantes vegades hem trobat un correu electrònic on en el concepte ens han explicat el dubte que tenen o ens han sol·licitat una tutoria, o de sobte, dintre de lo que és la creació de contingut, que el nostre alumnat genera molt contingut digital, no existeixen uns paràmetres mínims, no? O que si això s'aplicara en un àmbit professional seria molt qüestionable, no? Des d'aquest vessant. Però una idea que sí que és necessària que tinguem és que el nostre alumnat una base ja té, perquè utilitza aquestes aplicacions o té un accés més fàcil des de l'oci a aplicacions o a la generació de continguts o inclús a la resolució de problemes vinculats en el tema de la digitalització. El que hem de fer és descobrir-lo i reconduir-lo, no? Dintre de lo que són les diferents figures professionals. Mireu, per a poder entendre un poc això de les competències digitals i per saber com ho podem aplicar en els diferents cicles de la nostra família, vull presentar-vos el DIGCOM. Jo crec que molts de vosaltres i moltes de vosaltres coneixeu aquest document. Este document és un document europeu i en aquest document es presenten 5 àrees fonamentals dintre de lo que és la digitalització. Aquestes 5 àrees són la búsqueda i gestió de la informació i dades, la comunicació i la col·laboració, la creació de continguts digitals, la part de seguretat i la de resolució de problemes. Aquestes són les 5 àrees que composen tot el que seria aquestes competències digitals, sí? Aleshores, dintre de lo que és la formació de serveis a la comunitat, nosaltres en les aules i en els diferents departaments, el que hem de fer és activar aquestes competències en aquestes 5 àrees, sí? La meva pregunta és, ho estem fent? Som conscients de que estem activant o estem treballant la part digital en aquestes àrees? Jo vos dic que sí, però moltes vegades, fins que no hagi de la palestra el tema de què és la digitalització, hagi de ser rebombori i ens qüestionem que potser nosaltres no sabem de determinades coses, la xerrada d'avui i l'apropament a la família professional és per a dir que moltes coses ja les fem, però potser no li han posat nom i és probable que nosaltres el que fem és un apropament també des del manejo d'usuari, no d'expert, no? Però moltes vegades no és necessari ser expert en cada una d'aquestes àrees o en cada una d'aquestes competències. I ahí és on vull apropar-vos aquesta tranquil·litat, perquè hi ha coses que nosaltres ja estem fent bé, necessitem determinats suports i potser aquests suports són rúbriques, aquests suports són materials específics, val? O aquests suports són simplement acords de departament de com establir aquestes coses per a fer-les visibles, no? Aquestes coses són les competències digitals. Mireu, el DigiCom s'organitza en aquestes 5 àrees que vos ha comentat, però cada una d'aquestes àrees té en un total de 21 competències. Aquestes competències són, diguem que, els coneixements, no? Les aptituds, els procediments que el nostre alumnat ha d'adquirir quan desenvolupa aquestes competències digitals en un marc ocupacional de caràcter professional. Molt bé. Mireu, quan vaig estar en el SIDA com a assessora, que actualment este organisme ja no està en funcionament, ha desaparegut, la seva finalitat era qüestionar-se tot el procés de digitalització, de sostenibilitat, de treball d'interconnexió i territorialitat respecte a la formació professional. La Comunitat Valenciana és una comunitat autònoma que és molt rica en relació a lo que és la diversitat de famílies professionals i la qualitat de professionals, de professors i de persones implicades en la FP.
Una de les iniciatives que es va llançar va ser la creació de projectes d'innovació aplicada a la FP. Eixa idea tenia el trasfons de treballar, no? D'activar i de connectar tot el que és el procés de digitalització en un procés d'aprenentatge, però també de generació d'inèrcies dintre de lo que és el mercat econòmic i el mercat laboral, juntant a les empreses. Perquè al final en FP necessitem aquest tàndem. Al llarg de la meva trajectòria dintre del CIDA vam estar treballant les competències digitals. Un dels grans qüestionaments va ser, escolta, si tenim 26 famílies professionals, totes elles superdiverses, en distintes trajectòries, unes que tenen molta més demanda, altres que estan sent demandades, altres que estan inclús quasi desapareguent, no? Perquè no tenen una demanda actual, perquè el mercat canvia, perquè les tendències d'ocupació també. Aleshores, vam pensar com podríem unificar aquests criteris d'avaluació, aquests resultats d'aprenentatge i, sobretot, quan parlem de digitalització, què és el que ha d'aprendre qualsevol professional dintre del seu sector per a poder eixir al món laboral i ser hàbil, no? I tindre aquestes competències digitals. Aleshores, el que vaig a presentar-vos a continuació és eixa recopilació d'informació que agraïsc a tot l'equip del CIDA del que vaig formar part i que vam estar treballant més de 6 mesos analitzant diferents documents a nivell europeu, parlant en països de la Unió Europea per veure com ho estaven treballant, i aquest és un poc el resultat. El que vull arrimar-vos avui i el que vull compartir amb vosaltres és com simplificar una idea que moltes voltes ens resulta doncs, abrumadora, no? Aleshores, mireu, vaig a parlar de cada una de les àrees, no? D'eixes 5 àrees. Vaig a presentar-vos-les. Mireu, l'àrea 1 era la de la búsqueda i gestió d'informació i dades en l'activitat, no? En aquest cas, en l'activitat laboral. En aquest cas, en la nostra família professional. Què ha d'aconseguir l'alumnat, no? Que estudia un grau mitjà d'atenció a persones en una situació de dependència, o que està fent un grau superior de mediació comunicativa, o que està en el món de l'animació sociocultural i turística, o és promotor de gènere, o treballa dintre de lo que és el món de l'educació infantil. Sí? Doncs, aleshores, una de les competències és navegar, buscar, filtrar dades, informació, contingut digital, però, per altra banda, el nostre alumnat, com a futur professional, necessita saber també avaluar les dades, la informació, el contingut digital i, per tant, gestionar aquestes dades, aquesta informació i aquest contingut. Aleshores, és una de les coses que nosaltres sempre fem, independentment de les metodologies tan tradicionals com metodologies actives i dinàmiques que en la nostra família professional sí empreem de manera ja natural, espontània, com la nostra metodologia, és la de buscar aquesta informació, tratar la informació i avaluar-la per saber quines són les dades que ens interessen més o menys. Sí? Quan parlem de la digitalització, és això com es fa? Doncs mireu, primer és interessant que tinguem una definició de lo que és navegar, buscar i filtrar dades, no? Doncs sempre és important que fem o busquem aquesta descripció. Quan parlem de la primera competència, el que volem és activar en el nostre alumnat que sàpiga articular les necessitats d'informació, buscar dades, buscar informació, buscar continguts relacionats en el seu camp professional, però en entorns digitals, per accedir a ells, per a navegar i crear i actualitzar estratègies de búsqueda professional. Per això què es necessitaria? Doncs moltes vegades el nostre alumnat fa ús d'internet, però no sap què és internet, no? Ni les seues característiques. Ells ja han nascut en internet, aleshores no es qüestionen quina és la base, quin és l'origen, com s'estructura, per què està, i moltes voltes saber aquests orígens
les persones comencem a entendre moltes coses que hi ha darrere, no? I també a valorar riscos, a saber potser com emplear-lo, no? Per exemple, moltes vegades, què és la URL? No sé si vos passa, però quan demanem que citen una font bibliogràfica en un treball, bé en un bueno, en un treball final de cicle o en un treball qualsevol, moltes vegades a nivell de citar te posen la URL, però no te citen d'una manera correcta, no? Aleshores, això són competències digitals, sí? Quan parlem de navegar i buscar és què és internet, quines són les seues característiques, què és una URL, ¿vale? Què són els serveis de xarxes, navegadors, buscadors. Moltes vegades ells no diferencien entre el que és un navegador d'un buscador. Aleshores, estan emprant certes ferramentes, però no saben quina és la seva funcionalitat. Per tant, moltes vegades no són eficients o eficaços dintre de l'objectiu que nosaltres ens marquem en els seus treballs, no? L'establir protocols de búsqueda, moltes vegades nosaltres identifiquem una manera desorganitzada que tenen a l'hora de treballar dintre de lo que és aplicar aquests o aprendre aquestes competències digitals implica també establir protocols de búsqueda, no? O, per exemple, com generar processos de rastreig o a utilitzar determinats símbols que ens faciliten aquesta búsqueda. Per altra banda, una vegada que naveguem, que busquem les dades, necessitem avaluar aquestes dades, no? Quines són les fórmules de búsqueda que necessitaria saber per a ser més eficients en aquesta búsqueda? Perquè al final existeix tot un procés d'infoxicació en la que l'alumnat té molt accés a molts recursos i a molta informació, però està abrumat i moltes vegades es queden llegint només els titulars i no profunditzen en el que és la informació de darrere, no? O com poder extraure les idees principals d'un text. Però tot això utilitzant determinades ferramentes digitals. Moltes vegades és necessari i el nostre alumnat com a usuari es dona d'alta en plataformes de diferent tipus, moltes voltes plataformes d'oci, però com a professionals també hem d'identificar aquestes plataformes vinculades a les nostres funcions, no? I a les funcions professionals i que comencen a formar part d'elles o utilitzar la seva informació o inclús, com veurem més endavant en la part de l'àrea 3, generar el propi contingut digital, no? Aleshores, la idea d'esta primera àrea és dotar a l'alumnat de competències digitals vinculades a la búsqueda i a l'avaluació dels continguts, no? I de la informació que pot traure en internet. Per altra part, també, i tancant un poc aquesta àrea, està el tema de la gestió de dades, de la informació i del contingut digital. Això es centra i la finalitat que té és la d'organitzar, emmagatzenar i recuperar dades, informació i continguts en entorns digitals. Moltes vegades diuen, és que he perdido el documento, no sé on està, i tu has d'arrimar-te i dir, mira, el tens guardat aquí, o l'has baixat en descàrregues, o el tens guardat en l'escriptori perquè no has sabut com organitzar aquesta informació. Moltes vegades el propi alumnat no maneja uns continguts tan bàsics, sí? Però tenen accés a aquestes aplicacions. I nosaltres necessitem que també treballem en xarxa, no? A l'hora de treballar en equip. Aleshores, el tindre unes nocions bàsiques de com nomenar un document, posar-li nom, o organitzar-lo o crear una carpeta, són aquests continguts que nosaltres d'una manera o una altra ja estem treballant en l'aula i tenen que veure en esta primera àrea. Bé, la segona àrea és la de comunicació i col·laboració en l'àmbit professional. Els nostres alumnes i nosaltres dintre de l'aula el que intentem és treballar sempre en xarxa i parlar sempre i generar intervencions des d'una vessant interdisciplinar. És important que l'alumnat sàpiga comunicar i col·laborar amb altres professionals del seu mateix sector o d'altres sectors, no?
Aleshores, en aquesta àrea, les competències digitals que l'alumnat de serveis socioculturals i a la comunitat ha d'aprendre és, uno, a interactuar a través de tecnologies digitals, no? Això què implica? Pues que moltes vegades en aquestes tecnologies pot haver una càmera, com se parla davant d'una càmera, no? Què elements has de tindre en compte, o per exemple, si estem treballant dintre d'una plataforma, com pot ser la d'Aules o el OneDrive, com organitzar la informació o com establir una videotrucada, per exemple. Això ells ho fan com a usuaris, sí, però i aquests criteris o aquests elements dintre del món professional? Moltes vegades no el tenen adquirit. No sé si vos passa, però com a anècdota, no? Quan els demanes que facin un vídeo per explicar un procediment, per explicar un protocol, per explicar, no sé, alguna aplicació que han estat treballant en l'aula, de repente tu veus un youtuber, no? Tu veus algú que de sobte ha après per observació d'altres que ja estan realitzant aquestes presentacions, però no des d'una part professional. Aleshores, és molt bé, partim d'ací, anem a redefinir, no? Quines són aquestes pautes, què tipus de llenguatge has d'utilitzar, com has d'estructurar el missatge, no? O com t'has de presentar, no? Per altra part, altra de les competències dintre d'esta àrea és compartir dades, informació, contingut a través de les tecnologies digitals. Com ho compartim i fins a on arriba aquesta compartició. La participació ciutadana professional a través de tecnologies digitals. El tema de la participació ciutadana, tant de manera presencial, quan fem i activem metodologies actives, o a través de tecnologies digitals, és una opció i nosaltres hem de qualificar, no? I d'apropar eines per a que el nostre alumnat també siga actiu dintre del que és la participació ciutadana utilitzant mitjans digitals, no? Col·laborar a través de tecnologies digitals, fer tot un procés de compartiment, no? Perdoneu, no? El comportament, no? Del professional dintre de la xarxa, eixes normes o eixes formes que tenen que veure en la etiqueta, no? Que sí, que no, què formes sí, quines són les més acceptables, aquelles que poden generar conflicte per la interpretació. I després el tema superimportant de la gestió de la identitat digital, no? Quina és la identitat digital que tu tens des de la vessant professional? Mireu, tornem a definir. Tornem a definir. Què és interactuar professionalment? Pues utilitzar diferents tecnologies digitals per entendre els mitjans de comunicació digitals apropiats en un context professional. Què implica això? Doncs dissenyar i emprar estratègies de comunicació corporativa, mantindre actives les xarxes socials corporatives. Molts dels nostres usuaris, dels nostres alumnes precisen en un moment determinat, en les entitats en les que participen, per exemple, penjar continguts en xarxes socials, o respondre a un xat, o respondre a un correu electrònic. Això tindria que veure en la interacció professional a través de tècniques de les tecnologies digitals. Sí? Crec que hi ha algú que té el micro actiu. Val? Hay interferències. Perdona, Emma, activa el micro, que se ha desactivado. Vale, me l'has desactivat tu, sí? Sí, perdona. Vale. Era para... Gracias. Vale, molt bé. El que deia és que com a professionals el nostre alumnat necessita compartir dades, informació i contingut digital amb altres professionals o entre el seu propi equip. Aleshores, com es comparteix aquesta informació? Quins mitjans poden utilitzar? No? I com s'ha de realitzar d'una manera també segura, perquè dintre de la nostra família professional manegem material sensible, no? Dades sensibles, no? Per la població que atenem. Aleshores, és important que sàpien quina és la normativa de propietat intel·lectual, que sàpien citar els continguts, que
coneguen repositoris d'informació, que utilitzen determinades ferramentes, que garantisquen la privacitat d'aquests documents, no? I que també coneguen quins són aquests riscos i aquestes seguretats, no? En aquest aspecte. Per altra banda, aquesta àrea, que és la més extensa, quan parlem de participació ciutadana, implica que, com a professionals actius implicats, i puc pensar en la figura professional de l'integrador social o del promotor d'igualtat, no? El participar en la societat a través de xarxes, utilitzant serveis digitals públics i privats, buscar oportunitats d'emprenedoria i participar professionalment en tecnologies és necessari. És necessari per visibilitzar, per sensibilitzar. Aleshores, doncs, hem d'apropar a l'alumnat a utilitzar canals de comunicació digital, veure l'impacte social d'aquesta participació ciutadana, oferir seguretat en els processos de participació digital i, per exemple, algo que sí o sí sempre demanem per a realitzar les pràctiques o que, per exemple, ara per poder acudir o que vinguin a visitar-nos a centres demanem és la generació del certificat electrònic per interactuar amb l'administració pública o per poder sol·licitar determinats certificats que són necessaris. Moltes vegades veiem en el nostre alumnat que tenen dificultats en això, sí? I nosaltres moltes vegades fem tutorials, en l'aula expliquem el procés per a generar aquest certificat electrònic, doncs que això forma part d'una manera estratègica dintre de la nostra formació. De tal manera que a poc anem aplicant i desenvolupant aquestes competències digitals. Per a què? Doncs moltes vegades per a generar tràmits administratius. El tema de la col·laboració professional a través de les tècniques digitals implica que hem de treballar en xarxa, hem de treballar de manera des d'una vessant i des d'una perspectiva d'equip. Aleshores necessitem conèixer i saber emprar determinades ferramentes col·laboratives. Si jo vos llanço la pregunta escolteu, vosaltres en el vostre dia a dia com a professors i professores i potser dintre també de l'aula amb el vostre alumnat, quines ferramentes col·laboratives són de les que feu ús? Feu ús de Miro? Feu ús d'altres plataformes? Utilitzeu un Canva? Treballeu en un document compartit? Moltes coses d'aixes animem a l'alumnat a fer-ho o en algunes pràctiques exigim que ho facin, no? Doncs que siguem conscients i que podem també avaluar això per saber si tenen aquesta perícia, aquesta destresa i saben utilitzar-lo d'una manera correcta i efectiva, no? Parlar del tema del teletreball, no? Els pros, els contres, els mites que existeixen en relació a aquesta àrea, no? I a aquesta realitat. Treballar els rols d'equip, que ja en l'aula ens costa, doncs s'incrementa moltes voltes el nivell de conflictivitat quan hem d'utilitzar aquestes ferramentes digitals o generar espais digitals de treball. Això nosaltres ho vam superar molt, molt, molt en l'època del Covid, sí? Nosaltres, de sobte, vam començar a teletreballar sense haver experimentat mai aquesta experiència i vam fer que el nostre alumnat teletreballara, no? Jo recorde l'experiència que vaig tindre amb la meva companya Helena, que crec que està avui connectada també amb nosaltres, i que vam tindre que dissenyar, igual que molts de vosaltres al llarg de la Comunitat Valenciana, programes basats en el teletreball per a que l'alumnat continuara adquirint les competències, no?, de la professió, i vam utilitzar tots competències digitals, però no érem conscients d'això i sobretot no les vam avaluar perquè no estaven dintre de lo que era el foco de mira, no? Però que a dia d'avui podríem parar i reflexionar i veure tot allò que vam activar i tot allò que vam aprendre sense saber el potencial que tenia o que després d'uns anys hauríem d'estar formant-nos o ens exigeixen que ens formem en la part digital. O nosaltres mateixes trobem la necessitat d'invertir aquest temps, no?, que tenim en aquest reciclatge digital. Sí? Doncs els aspectes que se tindrien que treballar en l'aula des de la vessant
de l'aplicació d'aquestes competències digitals serien, doncs, això, les tecnologies emergents aplicades, no? Quan parlem d'IA, d'IoT, que és l'Internet de les coses, o la gestió de conflictes quan utilitzem determinades ferramentes digitals, no? Bé, després tenim el comportament professional en la xarxa. Quan emprem o comencem a interactuar en altre espai, en este cas en un espai digital, hi ha unes normes d'estar, però no es coneixen, no? O no són conscients d'això. Aleshores, saber fer ús de lo que són les normes d'etiqueta, val? Com saber bloquejar determinats continguts o tallar missatges inapropiats dintre de la xarxa és important, no? O saber quins són els canals de notificació de cada informació, no? O de cada tipus de dada. Identificar quins són els comportaments que són nocius o més negatius i començar a establir estratègies de comunicació inclusiva. Mireu, quan van començar a dissenyar aquests elements específics que tindrien que treballar en cada una d'aquestes competències, una de les coses que no es veia a nivell europeu d'una manera explícita era l'aplicació del disseny universal respecte a l'aprenentatge, no? De com adaptar determinats documents o determinada informació a la diversitat de col·lectius, persones, necessitats, no? I realitats que nosaltres, dintre de la família professional, vivim d'una manera directa i ens professionalitzem per establir una relació d'intervenció professional amb ells. Aleshores, una de les meves tasques dintre del CIDA era veure aquesta perspectiva de diversitat, d'inclusió i que moltes vegades des d'altres òptiques que no estan sensibilitzades no es veuen. Sí? Per altra part, i finalitzant, aquesta àrea està la gestió de la identitat digital professional. Des de que la Conselleria d'Educació va establir aquest conveni amb Microsoft, nosaltres tenim una identitat digital. Moltes vegades canviar d'una identitat digital a una altra corporativa ens costa, no? Has de canviar els canals, has de canviar la teva direcció, has d'establir un procediment. Este any, per exemple, en el Gran Via s'han establit els canals i aleshores tenim canals, tenim xats, tenim moltes coses, no? I això moltes vegades genera cert desconcert, no? O com que de sobte està tot massa... tenim massa vies de comunicació. Aleshores, necessitem ensenyar al nostre alumnat i a nosaltres mateixes també a gestionar aquesta identitat digital. Quines són les ferramentes que podem utilitzar, no? El tema de la identitat accessible. Nosaltres, quan enviem, per exemple, un correu electrònic, nosaltres com a docents, i una firma baix, on treballem, on tal, doncs hem d'exigir al nostre alumnat dintre d'aquestes competències i exclusivament dintre de la competència d'identitat digital professional el fer ús del correu corporatiu que se'ls assigna, no? I de les ferramentes, no? I programes que se'ls facilita dintre de la corporació, que seria educació en aquest cas, no? Aleshores, doncs, ja no només generar aquesta identitat digital, sinó també saber com guardar la reputació digital. El nostre alumnat, moltes vegades, des de la vessant social i d'oci, aleshores puja determinats continguts personals que moltes vegades després les empreses poden veure. Aleshores, com gestiones aquestes dues identitats, la teua professional i la teua personal? Moltes empreses, ja ho saben, dintre del sector, quan han de buscar els candidats o els candidats presenten la seva proposta, un dels factors que es miren són les xarxes socials. Estàs en Instagram, estàs en LinkedIn, estàs en Facebook, no? Aleshores, i què tipus d'informació, de dades i de contingut és el que comparteixes, no?
Aleshores, doncs, hem de ser conscients d'això i fer consciència a l'alumnat i treballar sobretot el que és la identitat digital professional. I sobretot el tema de la reputació, el tema de la usabilitat i la part d'ètica i la presa de consciència, no? Del que implica tindre una identitat digital. Aquí entren molts dilemes respecte a el que sí i el que no, perquè quan de sobte treballem des de la pantalla sembla que no som tan visibles, i això no és així. Aleshores no te pots amagar darrere. I això és una de les idees, no? I de les realitats que hem de tindre en compte, perquè el nostre alumnat moltes vegades és com jo no lo hice, ja, però le diste like, no? I això quina repercussió implica? Doncs això és la part d'ètica i de reflexió. Mireu, vos he explicat d'una manera molt ràpida i molt genèrica el que seria aquests continguts o aquests aspectes a tractar en aquesta primera àrea, sí? La de la gestió de la informació. Tenint en compte esta graella, i ara vos ho llance per a que a títol personal ho apliqueu. Mireu, aquí teniu les diferents competències, la de navegar, avaluar, el tema de la interacció, no? En les tecnologies. A dia d'avui, quin nivell consideres tu que tens tu respecte a estos aspectes? I sobretot, podries fer una radiografia general establint un nivell bàsic, un nivell intermig o avançat en el teu alumnat, independentment a quin grup dones i en quin cicle. És a dir, el teu alumnat sap navegar, buscar i filtrar dades? Sí. Fins a quin punt? Fa un ús bàsic, fa un ús intermig. El que vull transmetir-vos és que probablement, dintre de la nostra família professional, necessitem tots aquests continguts organitzar-los en aquests 4 nivells. Val? Per què? Perquè d'aquesta manera podrem abordar més el tema de la digitalització. És a dir, si contem que tenim 2 cursos per cada cicle, val? Fins que l'alumnat titula, doncs poder establir aquests continguts vinculats a navegar, buscar i filtrar i anar incrementant dificultat respecte a la digitalització i a l'ús digital d'aquestes competències. Sí? Aleshores, esta graella la vam generar perquè per generar i per establir un espai d'anàlisi des de lo que era la digitalització en la família de serveis socioculturals a la comunitat, jo vaig demanar la col·laboració a certes persones per a que entraren a formar part d'un grup pilot, no? I poder analitzar aquestes competències i aquestes àrees en la nostra família professional. Aleshores, en aquest moment, quan estava allà en el CIDA, professorat de l'Institut Ribalta de Castelló, del Centre de la Misericòrdia de València i des de l'Institut Gran Via, professors de manera altruista i voluntària van participar. Vam fer 3 reunions i en aquestes reunions treballàvem i abordàvem aquestes competències, no? I les 5 àrees, amb la idea un poc de mesurar què és el que fem en l'aula i el que no, trencar també barreres respecte a lo que significava el tema de la digitalització i, sobretot, analitzar com podíem aplicar-lo als diferents mòduls que nosaltres estem impartint al llarg de cada curs, no? Els resultats van ser reveladors i ara vos contaré més coses respecte a això. Ara, veu esta diana? M'agradaria que tinguéreu aquesta imatge cada vegada que passem per cada una de les àrees. Perquè podem entendre la digitalització en la nostra família professional des d'una aplicabilitat i analitzar realment si aquestes àrees les estem desenvolupant i, sobretot, si aquestes competències nosaltres ja les estem demanant. Val? Per exemple, en la part central, en el color groc,
jo vos pregunte què accions en els mòduls que estàs impartint, en tots o en aquell que tu consideres, estàs fent ús o estàs demanant a l'alumnat este tipus de competències sense donar-te compte, no? Què activitats planifiques que necessiten una búsqueda de dades a nivell informàtic, no? I a nivell digital? Quines fonts són les que s'utilitzen? Li demanes a l'alumnat que generi algun tipus de contingut, que organitzi aquests documents en carpetes? Si tu no s'ho demanes, ells ho fan, perquè d'aquesta manera podem veure aquests aspectes que ja que nosaltres demanem d'una manera explícita, però per altra banda, aquells que el nostre alumnat ja té adquirits d'altres etapes anteriors o simplement de l'ús que fa de la tecnologia en el seu dia a dia. Sí? Aleshores, per aplicar la digitalització i que aquesta sigui una realitat en la nostra família professional, potser tenim que pensar quines són les accions en els nostres mòduls que podem fer. Però ja no només que recaiga, no? en la part dels mòduls, sinó quines accions des del departament podem activar per aquestes accions poden ser acords o acords dintre de les programacions per a que la part digital se vega reflectida i es puga treballar i es puga mesurar i avaluar, no? Però, per altra banda, des de la vessant blava és la digitalització no acaba només en els departaments o en els centres, és des de la nostra pròpia família professional, què accions, què activitats, què iniciatives podem activar per a aplicar aquesta digitalització, no? O sigui, podíem generar protocols unificats? No sé, jo llanço idees, no? I per altra banda, des de la voluntat del professional, des dels acords de departament, des de la professionalitat de la família de serveis socioculturals a la comunitat, també necessitem un suport per part de la Direcció General de Formació Professional. I hem de demanar per a nosaltres les coses que necessitem per a nosaltres. És a dir, quan parlem de digitalització, podem estandarditzar la digitalització, però nosaltres, quan parlem de la digitalització professional, la nostra família professional, per les peculiaritats que té, precisa d'una digitalització específica. El nostre alumnat no serà expert en programació perquè no necessita programar, però sí necessitarà tindre uns coneixements o, per exemple, un vocabulari per poder parlar en un programador i donar-li indicacions per a que eixes interfàs, perquè eixa aplicació siga accessible a persones que tenen millor determinades dificultats visuals o motòriques o de comprensió. M'enteneu? Aleshores, tots no necessitem ser experts o tindre un coneixement avançat respecte a cada una d'eixes competències. Sí? Mireu, respecte al que vos dia, cada vegada que treballàvem les persones de Castelló, València i Alacant en este projecte pilot, no? Per avaluar en quin nivell estàvem, per desfer també aquests prejudicis, aquestes idees preconcebudes respecte a lo que implicava el procés de digitalització, passaven una sèrie de qüestionaris vinculats a l'àrea que anaven a treballar. Aleshores, per exemple, quan preguntaven indica què accions has realitzat amb el teu alumnat per configurar un navegador web segons les preferències i adaptar-lo a les necessitats del sector de la cura, en el nostre cas, i foment de l'autonomia. No? I nosaltres diem, doncs, seleccionar opcions en el menú de configuració amb privacitat. Poqueta gent, no? Fer aquestes coses, no? O seleccionar opcions en el menú de configuració amb la gestió de cookies o configurar la pàgina web d'inici. Nosaltres en aquestes coses no reparem. Obrim l'ordinador i busquem i comencem el tema de la búsqueda. Aleshores, per exemple, no aplicaven ninguna d'aquestes indicacions o accions per a treballar la part de lo que era la búsqueda de la informació. Si són conscients de determinats aspectes específics, jo ja vos dic que això nosaltres ho fem, val? D'una manera indirecta. Per exemple, quan preguntaven quins són els buscadors que utilitzes amb l'alumnat, no? Pues, tenim diferents buscadors. Moltes vegades el que més s'utilitzava era el Mozilla. Doncs, si sabem d'una varietat, podem també facilitar
facilitar a l'alumnat a que conega altres i que faça ús d'altres, no? Per altra banda, què estratègies de búsqueda has realitzat amb el teu alumnat per obtindre resultats rellevants? Doncs la gran majoria utilitzem paraules claus específiques relacionades amb el tema, però hi ha altres que també utilitzen determinats comandos per a que aquesta búsqueda siga més efectiva, com per exemple la utilització de cometes al voltant de la paraula clau, o utilitzar els signes més menys. Però hi ha aspectes que inclús nosaltres com a usuaris, no fem ús. Si sapieren o establiren quins comandos, 2, 3, foren necessaris perquè són eficients, li estem donant ferramentes digitals al propi alumnat per a que aquesta búsqueda siga més específica i siga també molt més selecta respecte a tota la informació que el propi alumne o alumna pot trobar en la xarxa i essent un poc abrumat, i aleshores es queda en el primer article o en la primera pàgina web. Per altra banda, també preguntaven, per exemple, si estaven fent ús de ferramentes vinculades o que aplicaven la intel·ligència artificial. Aleshores, molta gent dia és que no he utilitzat mai motors de búsqueda amb intel·ligència artificial. Esta pregunta, després de 2 anys i mig, quasi 3, actualment, per exemple, si mos la feren, canviaria, perquè molts de nosaltres fem ús o hem utilitzat ChatGPT o, per exemple, quan utilitzem el Bing porta a incorporar una intel·ligència artificial respecte a la búsqueda, o quan generem, per exemple, imatges en Perplexity o en altres plataformes i programes que ja utilitzem com a usuaris i ja estem molt més familiaritzats, i si no estem familiaritzats, fem ús de lo que és la intel·ligència artificial. Per altra banda, per exemple, què tasques de gestió d'arxius utilitzem amb el nostre alumnat? La gran majoria era la creació d'estructures de carpetes, subcarpetes per organitzar els arxius i sobretot també realitzar aquestes búsquedes simples. On s'emmagatzena o on li demanem a l'alumnat o observem que l'alumnat i nosaltres mateixa com a docents guardem aquests documents que hem generat? Doncs utilitzem encara pendrive, generem, per exemple, utilitzem molt el núvol i ho guardem en OneDrive, o utilitzem aules com la plataforma educativa de referència en la Comunitat Valenciana per guardar aquests documents. Aleshores també veiem la varietat i veiem també les tendències. Si ja tenim aquesta identitat digital generada i fem ús dels recursos digitals que ens proporcionen o anem encara utilitzant, per exemple, el Google Drive, que més que res l'utilitzem com a usuaris però no com a professionals. L'àrea 3 és la de creació de continguts digitals en el sector productiu. L'àrea 3 i l'àrea 4, dintre de la nostra família professional, són una de les àrees que més ús fem i que més continguts generem. I aleshores això implica una responsabilitat professional i social respecte a la informació que generem. Mireu, en l'àrea 3 està la creació i desenvolupament de continguts, la integració i reelaboració de contingut digital, que això ho fem molt, perquè moltes vegades utilitzem determinats materials i diem, aplica'l tu a aquest material o fes aquest material més accessible, o, per exemple, introduir la perspectiva de gènere en aquest material. Aleshores, el nostre alumnat necessita ferramentes per a fer això. L'altra part, i la competència 3, és el tema del copyright, dels drets d'autor i les llicències de propietat. I, finalment, el tema de la programació. Mireu, quan parlem de desenvolupament de contingut digital, ens referim a crear, desenvolupar i editar contingut digital per a entorns professionals i, sobretot, que puguem fer ús de diferents formats. I en aquests formats utilitzar tecnologies emergents. Aleshores, el nostre alumnat, per adquirir aquestes competències, necessita saber quines són els avantatges i desavantatges dels continguts digitals.
el reconeixement i el maneig i l'ús de diferents plataformes de generació d'aixòs continguts i dels diferents formats. Per exemple, utilitzar i saber fer bon ús d'un vídeo, d'un text, d'un àudio i d'una imatge, aplicar el que són les normes net etiqueta en la creació dels propis continguts, saber el que sí i el que no, i començar millor a aplicar realitat externa o realitat virtual en aquests continguts. Cada vegada hi ha més plataformes i aplicacions que fan d'una manera fàcil l'ús d'aquestes tecnologies disruptives, no? De la realitat extesa. Després també, quan treballem en desenvolupament de continguts digitals, el saber fer ús de plataformes col·laboratives per a generar aquest contingut i, sobretot, l'aplicació del disseny universal, no? I criteris de qualitat respecte als continguts. Això serien perfectament determinats indicadors que podrien tindre en compte a l'hora de elaborar les nostres rúbriques o els nostres resultats d'aprenentatges, aquests criteris d'avaluació per saber si el nostre alumnat és adquirit o no, o simplement fa ús o no d'ells. I sobretot també saber dintre d'esta competència el tema dels formats de creació. Per altra part, tenim també la integració i reelaboració de contingut digital. Aquesta àrea nosaltres, sense adonar-nos, la fem i la utilitzem molt. És d'un document que ja existeix, modifica i perfecciona. Dintre del procés d'aprenentatge, moltes vegades el nostre alumnat ens presenta un treball i tu dius, s'ha de millorar, has de rectificar coses. Doncs en aquesta integració i reelaboració apliques aquesta part de competències digitals, no? Quan de sobte veus que hi ha un cartell, un díptic, una infografia que té determinades carències a nivell de contingut de format o que no té present la diversitat existent, no? Respecte a persones que poden fer ús d'aquest contingut o modificar o integrar continguts de sectors productius. Quan integrem i relaborem contingut digital que potser han generat altres persones o altres institucions, hem de tindre presents també els principis ètics, com se fa, a qui tinc que informar, què modificacions s'hi puc fer i no puc fer, què tipus de contingut ha d'aparèixer o no, encara que vulgui generar impacte, no? Quines són aquestes línies roges que no he de passar. Una vegada que l'alumnat genera aquest contingut digital o l'integra o el millora, necessitem també ser conscients de les llicències de propietat i els drets d'autor. I això ens passa en el món laboral a tots. Molts de nosaltres, per no dir tot el món, som generadors de contingut digital aplicats a la nostra família professional perquè generem continguts específics partint de continguts d'editorials, d'experiències personals i, sobretot, de cursos que fem, no? I que després ho incorporem a les nostres programacions. Doncs el tema de les llicències de propietat, el tema dels drets d'autor, és important que nosaltres això ja ho deixem reflectit en allò que fem nosaltres per a la família i per a les programacions. M'enteneu la idea? Doncs que l'alumnat també sàpiga que quan genera un document és de la seva propietat i que pot elegir que altres facin ús de manera gratuïta o que de manera comercial no es pugui fer ús, no? I que sàpiga aquesta part, el límit, no? De que això no és tot de tots i no se pot mal fer d'una manera o una altra. I per altra banda està el tema de la programació. Mireu, en aquesta competència de manera específica, la nostra família professional, un dels cometuts principals que té és la dels principis ètics per a la programació. És a dir, les nostres figures professionals dintre de la família necessiten saber el que sí i el que no i transmetre aquesta informació a la gent que programa aplicacions, a la gent que genera interfàs, a la gent que potser altres professionals que s'encarreguen potser d'una part més tecnològica respecte, per exemple,
als materials de suport per a persones en situació de dependència o la part de la teleassistència. Doncs moltes vegades se necessita aquesta mirada professional i que sàpia el nostre professional on estan aquests principis ètics, el que sí i el que no, l'aplicar els diferents llenguatges i que les persones que sí que estan o que sí que desenvolupen més funcions de programació puguen tindre aquests coneixements que el nostre alumnat professional es facilita. Sobretot perquè aquestes aplicacions i aquests programes siguin accessibles per a qualsevol tipus de persona, no? Acabat el tema de l'àrea 3, entrem en una que és un poc sensible, que és el tema de la seguretat en l'ús de la tecnologia digital. Com protegim els nostres dispositius i com el nostre alumnat, com a professional i futur professional, ha de saber protegir els dispositius, com protegir les dades personals i professionals i garantir la privacitat d'aquestes dades quan són de caràcter digital, el tema de la protecció de la salut i el benestar i la protecció medioambiental i la sostenibilitat vinculada al tema de la digitalització. És a dir, la digitalització no és més econòmica ni menys impactant a nivell medioambiental. Aleshores, són conscients d'això? Aleshores, dintre d'esta àrea tenim, són quatre competències. Mireu, la primera és el futur professional de serveis socioculturals i a la comunitat, independentment del cicle que hagi acabat, necessita eixir al mercat laboral i saber protegir els dispositius i els serveis digitals i comprendre també quins són els riscos i les amenaces en els entorns digitals. Per exemple, des d'ací, un nivell bàsic seria que la persona sapiera, com a professional, que hi ha diferents programes de seguretat, no? Antivirus, per exemple, o què és un antivirus i què és altre tipus de sistema de protecció. Què implicaria? Que sapiera quines són les seues característiques i que poguera instal·lar-lo en un dispositiu. Tan fàcil com això. Un nivell un poquet més exigent seria que tu sàpies les característiques, que te les hagis instal·lat i que sàpies o millor tornar a redefinir-lo segons les teves necessitats de seguretat. Enteneu? Però moltes voltes és, has pagat l'antivirus? Sí, ja el tinc, però saps que tens un antivirus però no saps el que te protegeix aquest antivirus, per exemple, no? Doncs ser més conscients d'això. I saber l'exposat i el que no respecte a la protecció dels dispositius. És a dir, que altres no puguen entrar o que puguem aplicar determinats còdics de protecció, no? Que serien la gestió de contrasenyes o generar cada X temps una còpia de seguretat o programar aquesta còpia de seguretat o, per exemple, establir protocols i plans dintre d'una institució si, per exemple, existeix un atac o es cau la xarxa o de sobte no podem accedir a determinats documents, què passaria, no? I aleshores la finalitat és la de reduir el risc, no? I la d'evitar aquest nivell de vulnerabilitat respecte a la protecció dels dispositius. Per altra banda, hem de garantir la seguretat dels dispositius i el nostre alumnat ha de saber això, però també la protecció de les dades personals, professionals i la privacitat. Què significa això? Doncs establir, per exemple, sistemes d'identificació electrònica, certificats electrònics, el tema de la firma digital, on guardar-la, com guardar-la, si la tens al teu telèfon i de sobte perds el telèfon, la vulnerabilitat potser a la que estàs exposada perquè se pot accedir ahí, quins són els riscos de que algú firme alguna cosa en el teu certificat digital, en la teua firma, no? I quins són els canals de transmissió. I sobretot també establir protocols, instruccions a l'hora de protecció, de generar aquesta protecció de dades. Aquestes coses són aquests indicadors, com vaig dient-vos, que podem aplicar, ja no només com a indicadors, sinó com a continguts d'aspectes a treballar en cada una de les àrees.
Després, dintre de la protecció ja no és només la de la nostra identitat, les nostres dades, les dades dels nostres usuaris o de les persones amb les que treballem, sinó també la protecció de la salut i del benestar. És a dir, evitar riscos per a la salut que estiguen relacionats amb l'ús de la tecnologia tant en relació a la integritat física com al benestar psicològic, no? Per exemple, la part de les addiccions, no? O l'ús abusiu de les tecnologies. O l'impacte i la mesura en el nostre equilibri, no? O, per exemple, si he de protegir la meva salut perquè quan em disposo a treballar m'he de sentar d'una manera específica o no puc passar tantes hores o si porto ulleres he de portar algun tipus de protecció, ser conscients d'això, no? Els dispositius ergonòmics i el tema de la higiene postural. Estos aspectes, quan treballem en la nostra família professional, en tots els llibres de text, en tots els manuals, en les nostres programacions, això apareix en cada un dels temes. I després els companys d'Antiu Foll i actual IPE són els que s'encarreguen, no?, de parlar de la part de riscos laborals, no?, i de la protecció respecte a la salut i al benestar. Doncs introduir aquesta vessant amb l'ús de les tecnologies, no?, i la digitalització. I per altra banda, i per finalitzar, està el tema de la protecció medioambiental i la sostenibilitat, és a dir, conscienciar a l'alumnat i al futur professional que l'impacte medioambiental de la tecnologia digital ha de ser responsable també per la nostra banda, no?, i per als sectors productius. És a dir, hi ha molts mites respecte a que la digitalització és més econòmica, menys impactant, però ja tenim dades de que això no és així, no? I sobretot com mesurar i també establir determinats segells, no?, de qualitat, de part d'ecologia respecte a quan utilitzem la part medioambiental, no? O sigui, quan parlem d'eixa tecnologia aplicada però que guarda uns mínims vinculats a la part ambiental, és a dir, és sensible respecte a aquest sector. Bé, quan vam abordar aquest tema dintre d'aquest grup pilot, ens vam donar compte que tant en l'àrea 3 com en l'àrea 4, sobretot en l'àrea 3, nosaltres ahí teníem una diferència marcada respecte a altres famílies professionals. És a dir, què plataformes, què eines utilitzem per a generar contingut digital? Utilitzem un muntó i cada vegada més, no? Per què? Doncs no sé si serà per les característiques nostres com a professionals que necessitem motivar, activar, donar-li la volta a les coses, que utilitzem una metodologia molt activa en el que hi ha factor lúdic important, no?, com un element i un principi pedagògic. Aleshores, el fet d'utilitzar Kahoot o d'utilitzar el WordPress per a les pàgines web, per als blogs, o utilitzar qüestionaris digitals o el Padlet o presentacions, fer presentacions a través de diferents plataformes i programes com Canva, PowerPoint o Prezi, no? Aleshores, nosaltres ahí el que es va evidenciar és que som generadors potencials de contingut digital i aleshores tot no val. Hem de marcar aquests límits o aquests criteris respecte a la nostra família professional i l'ús de la digitalització en ells. Per altra part, preguntaven, escolteu, coneixes o fas ús amb l'alumnat d'eines basades en la IA, en la intel·ligència artificial? Pràcticament totes les persones diuen que no. En aquest moment era el moment de l'eclosió a nivell social, a nivell ciutadà, de lo que era, per exemple, ChatGPT i altres programes d'intel·ligència artificial. I això en l'aula va començar, en l'aula i a nivell social, va començar a generar tot un discurs en el que es veien dificultats, riscos, dubtes, no?, qüestionaments de i ara com anem a corregir, si ara anem a fer això i com tal. I ens adonem que anem passant dia rere dia que la intel·ligència artificial, per exemple, està implantada, que l'alumnat fa ús d'ells, però que nosaltres com a docents també en aquesta part de digitalització hem redefinit, no?, i reestructurat, per exemple, les estratègies o les ferramentes a nivell d'avaluar,
no? Per exemple, incorporant l'examen oral, no? Que moltes voltes diem, que barbaritat, no? Això és de l'època antiga, un sistema d'avaluació supertradicional, però te n'adones que al final determinats suports digitals són això, són recursos, però has d'aprendre i has d'ensenyar a adquirir aquestes competències digitals per a que facin un ús responsable d'aquest recurs. Sí? Bé, continuem. Respecte, per exemple, per exemple, com a docent, transmet el meu alumnat les característiques que han de complir els continguts digitals per a que s'ajusten als paràmetres del disseny universal i afavorisquen l'accessibilitat. Moltes vegades, en aquest cas, no som conscients o moltes vegades no li donem importància de dotar aquests continguts digitals d'eixa vessant d'accessibilitat, no? I moltes vegades diem, però quines ferramentes podem fer ús o existeixen per a fer un contingut estàndard accessible? Doncs el procés de digitalització implica això, no? El conèixer-les i el fer ús. No és necessari saber de tot, no ho és, però sí utilitzar o saber tindre un maneig mínim. I no significa que tot ho tinguem que ensenyar nosaltres, sinó que aplicant els continguts generem activitats, sí, on puguem aplicar i veure l'aplicació d'esta digitalització. Crec que és, per una banda, el més fàcil, el més possible, i després allò que és més fàcil d'avaluar, de saber si se sap o no se sap. Fer aquestes classes antigues, que crec que tots en un moment determinat han tingut d'informàtica, de com se fa un Excel, de com s'apliquen les diferents funcions a un document Word, després se'ns oblida. Però aplicat a una notícia, a una tasca específica, si donem les instruccions en un moment determinat, podem mesurar i saber si el nostre alumnat ha adquirit o està adquirint aquestes competències digitals. En aquest aspecte, vos passe altra vegada el mateix qüestionari. És respecte a la creació de continguts digitals com a professional, val? Però després també pensant en el teu grup classe, en el desenvolupament de continguts digitals, el teu alumnat està en un nivell bàsic, en un nivell intermig o avançat. Per exemple, un nivell avançat seria que l'alumne en una presentació te pot posar un vídeo, sí? Te pot posar imatges que són dinàmiques i utilitzar i ficar diferents fotografies. És a dir, tens un material que té en el mateix material, en el mateix producte, diferents formats. Quants més formats sàpigues aplicar, tu m'estàs demostrant que el teu nivell respecte a aquesta competència és avançat. Sí? Si a més inclous el tema de la diversitat, el que seria el disseny universal, i a més ho fas d'una manera atractiva tenint en compte el sector al que va dirigit, les persones al que va dirigit, aleshores se pot mesurar que aquesta competència digital està adquirida, no? Per altra banda, podem demanar-li a l'alumnat, com fem moltes vegades, que generen alguna cosa des de zero, que és aquest desenvolupament de continguts, però per altra banda, també podem dir des d'ací com ho milloraries. Perquè moltes vegades, dintre de la metodologia que utilitzem, com per exemple poden ser el tema dels reptes, no? O l'aprenentatge basat en serveis, doncs quan vas a una entitat, treballes en ella i veus com millorar-la, és com què continguts nous o què elements has integrat per a fer això millor, no? Part de la creativitat. Doncs un poc també eixa part de la reflexió. I ara ja arribem a l'última àrea, que és la de resolució de problemes a nivell professional. En aquesta àrea, moltes vegades és com, jo qui era el tècnic, jo quan tinc un problema tècnic, jo dintre de la meva família professional, per què he de saber determinades coses? Doncs hem de nivellar i hem de buscar l'aplicabilitat. Aleshores, en aquesta àrea tenim 4 competències, no? Des de la resolució de problemes, des de la identificació de necessitats, l'ús creatiu de la tecnologia i identificar necessitats en competències digitals. Val? Duu de la nostra família, la resolució de problemes tècnics és quan el professional està utilitzant
un programa o una aplicació que utilitza de manera habitual, com per exemple pot ser un comunicador o com per exemple pot ser una plataforma X, val? Que quan sàpia que quan aquesta plataforma, aquest dispositiu tinga un problema, sàpia quins són els elements bàsics que primer ha de comprovar per saber com millorar-lo o com reactivar-lo o com reiniciar-lo i resoldre aquests problemes de no funcionalitat. Sí? Evidentment, si el problema persisteix, potser necessitem una figura especialitzada. Sí? Però una de les coses, per exemple, que no fem és que quan instal·lem alguna cosa, llegim eixa base d'instal·lació, aquests programes. Aleshores, moltes vegades un programa ens dona problemes perquè no han llegit el com activar-lo, no? O com resoldre determinades dificultats que poden aparèixer, no? Perquè hem de reiniciar cada X temps o perquè passa qualsevol cosa. Per altra banda, després tenim la identificació de necessitats i respostes tecnològiques. Això significa avaluar les necessitats, identificar i valorar i utilitzar ferramentes digitals per a donar respostes tecnològiques i resoldre-les. Aquí, el nostre alumnat necessita conèixer les necessitats digitals de la figura professional i de l'àmbit laboral. És a dir, el nostre alumnat, quan entra en el mercat laboral, identifica unes necessitats. Per què? Perquè moltes voltes l'alumnat té una formació específica molt més avançada que allò que es pot trobar en una institució o en una fundació. Aleshores, identificar determinades necessitats tecnològiques i poder aportar idees respecte a això perquè té el coneixement d'una ferramenta específica o ha fet ús d'una aplicació que pot fomentar certa autonomia en alguna de les àrees, no? De la persona, doncs que puga explicar-la, apropar-la, no? I defendre-la. Per altra part, està l'ús creatiu de la tecnologia digital com a altra de les competències. I aquí és la idea un poc de, davant de determinats productes, situacions, configurar ferramentes de creació, de tarees, recursos, aplicacions cooperatives i sempre tenint en compte buscar solucions a situacions plantejades. Per exemple, l'ús creatiu de la tecnologia digital en un moment determinat, i ara es fa també molt, és la participació en hackathons. No sé si haveu participat, segurament que sí, perquè dintre del projecte i del programa d'Innovatec es fan hackathons com a experiències per a resoldre situacions socials o de necessitat que es plantegen i aquí el que es fa és un híbrid entre aquesta metodologia activa, aquestes necessitats socials o medioambientals i l'aplicació de la tecnologia. Aquesta tecnologia pot ser programar, per exemple, a nivell bàsic una app per a identificar necessitats o, per exemple, realitzar un joc que pugui ser atractiu per a sensibilitzar o informar sobre determinades actuacions, no? Aleshores, l'ús creatiu de la tecnologia digital significa això. Com podem fer que el nostre alumnat puga promoure o formar part d'elles, animant-los a participar en aquest tipus d'actuacions o participar en jornades de reptes, no? En concursos que s'activen molt i sobretot des de les corporacions locals. Cada vegada més els ajuntaments tenen laboratoris d'innovació social. Aquests laboratoris ciutadans d'innovació social precisen, sí o sí, de les nostres figures professionals, perquè allí trobem una necessitat social que sempre que s'ha de cobrir o s'ha de buscar solucions, la part de l'aplicació tecnològica i treballar en metodologies actives on participa molta gent. I normalment en aquestes necessitats socials la visió, perspectiva i formació dels alumnes que nosaltres formem és fonamental. El que passa que no coneixem aquests espais o no els introduïm dintre dels nostres nodos, no? En els que participar o també animar
a l'alumnat a què forme part d'ells. I finalment, l'última competència en l'àrea 5 és la d'identificar necessitats en les competències digitals professionals. Esta competència ha de veure en el procés de reciclatge com a professional i com a persona, no? És a dir, jo de la meva formació conec aquestes ferramentes, he utilitzat estos simuladors en teleassistència, en mediació en el tema de resolució de conflictes, conec aquestes aplicacions, però sé que quan entre en el mercat laboral vaig a continuar i vaig a tindre la necessitat d'anar a formar-me més tant en la part de continguts com en la part tecnològica aplicada al meu sector. Aleshores, és com facilitar, ahir la nostra tasca dintre de la família professional és facilitar la participació en cursos, en jornades, detectar noves necessitats competencials, veure quines són les tendències, que el nostre alumnat participe també introduint pues, els seus sabers i el que experimenta en l'aula, compartint-lo en les empreses del propi sector, val? Tot vinculat al tema de l'aplicació tant de totes les competències digitals, no? En relació a donar solucions o adelantar-se a possibles situacions dintre de lo que és el sector productiu de la figura professional. Doncs, així, un poc la idea de què coses hem de tindre en compte dintre de la nostra família professional, què és allò que potser hem de demanar dintre de la nostra formació en el procés de digitalització, no abrumar-nos, perquè això també és aplicar i practicar. Val? Té igual els cursos que fem, si aquests cursos són aplicables. El meu consell és que menys és més i que no fa falta que tots els professors d'un mateix departament sapiguem utilitzar totes les últimes tecnologies o fer el mateix en tots els mòduls respecte al procés de digitalització. Això implica també una reorganització dintre dels departaments per abordar el tema de la sostenibilitat i de la digitalització, ser eficaç, ser eficients i fer un aprenentatge que realment siga realista i aplicable en aquest aspecte. Estos són altres dels resultats, no? I en la part de l'última àrea de com resoldre problemes tecnològics, la gent, abans d'explicar el contingut, sempre teníem una visió de jo cridaria al tècnic, jo pense que no estic capacitat per a poder resoldre, no? Però, bueno, una volta abordat i una volta analitzat, ens vam donar compte que sí teníem molts recursos i molts coneixements com per a poder afrontar aquestes competències i aquesta àrea, no? Aleshores, com podem fer tot això? Doncs és necessari que dintre dels nostres projectes, que això ja ho fem, introduïm conceptes nous vinculats al tema de la innovació i de la digitalització, com per exemple el tema de la sostenibilitat, l'economia verda, la inclusió social, la tecnologia aplicada a lo social, que aquest és un dels elements fonamentals, i l'economia circular. I, finalment, un dels projectes en el que jo participe i crec que és un exemple de projecte d'innovació aplicada a la formació professional i, sobretot, un espai que et permet aplicar totes aquestes àrees de digitalització és, per exemple, el projecte Lara. El projecte Lara és un projecte en el que participen dues famílies professionals distintes, que és la d'informàtica i comunicacions i la de serveis socioculturals i a la comunitat. Actualment és un projecte MEC, va néixer en la Comunitat Valenciana i financiat per la Comunitat Valenciana. Participa la figura del tècnic d'atenció a persones en situació de dependència, grau mitjà, la del tècnic de mediació comunicativa, grau superior, i el curs d'especialització en intel·ligència artificial i Big Data. Participa actualment el Gran Via, aquí en la província d'Alacant, el Gran Via i el Severo Ochoa d'ells, i ara s'ha sumat Sevilla i Extremadura.
Aleshores, este projecte el que fa és aplicar una tecnologia disruptiva, que és la intel·ligència artificial, per a donar solucions a persones que tenen trastorns en la parla. Qui participa en tot el procés d'una manera activa i aplicant la digitalització, les diferents àrees que hem estat veient, el tema de la seguretat, de la identitat digital, de la búsqueda, de tot això se fa a través del projecte Lara, perquè utilitzem metodologies innovadores, metodologies actives, buscant solucions socials, no? Crec que ja són les dues, crec que han cobert eixa hora i mitja de xerrada. Podria estar parlant-vos més sobre el projecte Lara, però crec que han hagut aportacions, crec que en el xat, i sí que m'agradaria en un moment determinat que si les pogueren llegir o solventar alguna d'aquests dubtes, doncs crec que ara és el moment. Moisés, com vulguis. Buenas. Bueno, yo darte la enhorabuena por la exposición. Muchísimas gracias. Creo que es interesante la radiografía que has hecho para la familia profesional y cómo de ese marco europeo de las competencias digitales aterrizas muy de manera concreta en materia de digitalización y en esa radiografía para la familia. Igual que hemos visto herramientas digitales y en el pasado nos costó entrar con herramientas digitales, ahora viene mucha tecnología también educativa nueva, inteligencia artificial, realidad virtual, etcétera. Y yo creo que por ahí tenemos que andar todos. Estamos con esa competencia digital docente, pero no nos olvidemos de la competencia digital del alumnado también. Y de fomentar también la figura esa de mentor digital que está en la red Cefire, que poco a poco existan también mentores digitales en el propio centro para entre todos ir andando poco a poco e ir adquiriendo todas estas competencias. Tenéis micros y tenéis oportunidad de hablar. No sé si alguien quiere hacer alguna pregunta. En el chat no se ha atrevido nadie a preguntar, a escribir nada. No sé si es que soy más de hablar. ¿Vale? Creo que tenéis, si no me equivoco, tenéis posibilidad de abrir micro. O si tenéis alguna pregunta, os están dando las gracias por el chat. No sé si alguien se atreve a hablar. ¿Alguna pregunta en concreto por el chat, por el micro? Te preguntan por el chat por dónde puede comenzar el profesorado, qué primeros pasos debería de realizar. Mira, els primers passos ja sabeu donar. Elegix el mòdul que estàs impartint, mira quins són els continguts que estàs donant, ok? I elabora una activitat de búsqueda guiada, val? Respecte a alguna terminologia específica i demana-li a l'alumnat que, per exemple, per activar la primera àrea, busque definicions. Mira, vaig aplicar-te-lo a mediació comunitària. Jo dono mediació comunitària en integració social. Aleshores, el que jo faig és, molt bé, què és la mediació? Molt bé, aquesta és la vostra definició. Quantes definicions de mediació hi ha? No ho sé, anem a buscar-les i anem a analitzar el seu contingut. Per a buscar aquestes definicions, jo el que li dono és distintes plataformes o pàgines que per a mi són referents dintre del món de la mediació i entonces les busque articles en els que diferents autors parlen de la mediació, però no se'ls facilite. Les dic què comandos han d'utilitzar. Els cometes, les paraules claus, no? Perquè si tu poses mediació, és mediació, però després tenim mediació familiar, mediació intercultural, mediació comunitària. Aleshores, vaig fent eixa pràctica guiada. L'alumnat trau la informació, però jo el que faig és després, dintre una de l'avaluació i dos de l'exposició del propi alumnat, és com has arribat a aquesta definició, quines han sigut les estratègies digitals que tu has utilitzat, no? Y a veces te digo, pues no lo sé, lo he metido en el buscador. No, pero tú has aplicado això? Sí. ¿A què t'ha llevat? Això i això. És simplement que, ho apliquen, siguin conscients de que ho estan aplicant i quin és el resultat. Comença per ahí, tan senzill com això. Per altra banda,
una de les coses que jo faig és utilitzar en les rúbriques un apartat per a digitalització. Si van a fer una presentació oral d'un tema, el que jo li demane és, la teua presentació pot ser en este format. A voltes el poso jo. Vas a fer un PowerPoint. Quiero hacer un Canva. No, vas a utilizar el PowerPoint. ¿Vale? Vas a utilizar, es que es aburrido, da igual. Lo aburrido también tiene su potencial, ¿no? Aleshores, vas a utilizar el PowerPoint. Vas a introduir, té que haver un mínim, tens que introduir tres fotografies. Les fotografies no poden ser infantils, tenen que ser fotografies de persones reals. Necessite que utilitzes tres tipus de grandària de lletra. Necessite que aparega això i això. És molt guiat, però és una manera tu de poder mesurar. I aleshores dius, ui, doncs mira, sí que ho t'he fet, o mira, sí que ho tal. Aquestes coses es demana fer-les en l'aula, perquè d'aquesta manera jo puc anar veient. I després tinc el document, que és el resultat, on puc avaluar i aleshores puc mesurar. Sí? Això és un dels exemples que jo faig i en el meu departament molts dels meus companys i segurament que vosaltres també ho apliqueu d'aquesta manera. No fa falta començar per grans coses, comenceu per lo xicotet. Val? Busca de les diferents àrees, busca i planifiqueu-vos determinats reptes. Mireu, estem pràcticament acabant, bueno, ja no sé en quines avaluacions estem, perquè amb tot el canvi de la llei ens han creat altra avaluació. Però el tema està en que la primera part del curs la tenim passada. Aleshores, fins al curs que ve, comenceu a experimentar en aquestes xicotetes coses. Plantegeu-vos una activitat com un repte de dir, ai, doncs vaig aplicar un poc de digitalització en això. No fa falta que siguem experts, Jo moltes voltes, per a fer aquestes activitats, jo busco en internet els comandos perquè jo no me sé. Però jo pues, busque i dic, vaig a fer això i això, i punt. El tema està, i és un dels hàndicaps, que no tenim temps per a preparar activitats de digitalització, no? Jo això ho visc i a voltes dic, m'encantaria fer això, però és que no tinc entre corregir les problemàtiques en l'aula, la situació actual, la vida personal, dius, no arriba. Aleshores, això serien actuacions i estratègies que potser dintre dels departaments i de la pròpia família professional haurien d'establir, que és eixa diana que vos he mostrat, no? És a dir, podem treballar tots per a tots. Sabem nosaltres, com a família professional especialitzada, que el que necessitem, el que volem, el que sí i el que no. Perquè la formació està guai, però jo vull una formació especialitzada i que me facilite el meu dia a dia i la meva docència en el meu camp professional. Aleshores, buscar activitats o buscar accions que jo puga descarregar-les i aplicar-les en el mòdul en este tema i en este tema. Això seria fabulós. I crec que hem d'anar per ahí, perquè això és qualitat, no? I això és eficàcia, no? I ahí és quan treballaríem tots d'una manera conjunta, des de Direcció General de Formació Professional fins a la persona individual d'un departament, en aquest aspecte. No sé si t'he contestat, però vamos, aquesta és la meva visió i algun exemple. Y gracias por preguntar. ¿Alguien más quiere realizar alguna pregunta por el chat o puede abrir micro si quiere? No, hay gente que sí que ya dice que se quiere formar, ¿no? En alguna de las competencias, en etiqueta, DUA y cosas así en el chat. Y bueno, la importancia al final es ir andando, ir caminando, ir entrando en situación y el tema de elaborar contenidos digitales, siempre también tener en cuenta el tema de las licencias Creative Commons. Están puestas para respetar nuestra autoría, pero sobre todo para compartir. No hace falta que estemos creando continuamente contenidos digitales para nuestro aula. A lo mejor ya están hechos y los podemos recoger y adaptar, manteniendo la autoría de esa persona, haciendo una modificación con nuestro nombre para adaptarla a nuestro aula. Entonces yo creo que por ahí también tenemos que, pues eso, ir andando poco a poco. Esto es como todo, viene el boom al principio, nos asusta, no tenemos tiempo, pero luego, y cuando miramos hacia atrás, vemos que ya controlamos bastantes herramientas digitales. Nos pasará lo mismo con la inteligencia artificial en un futuro.
empezaremos a controlar todo este tema. No sé si tenéis alguna pregunta, es la hora de comer, yo lo entiendo. Si no hay ninguna pregunta más, cerramos aquí. Agradecerte, Emma, tu exposición, por ser Gràcies. tan clara y por aterrizarlo todo aterrizarlo y verlo fácil para la familia. Y agradecer también a todas y todos los participantes que se han conectado en tiempo real, que están aquí en directo, como digo yo, y que se grabará, se pondrá en el Aules esta grabación. Y el cuestionario está abierto ya por si queréis ir contestando a esas 5 pequeñas preguntas, ¿vale? Sobre esta exposición. Pues muchísimas gracias. No sé si te quieres despedir. Sí, bueno, jo moltes gràcies, agrair-te a tu i al Cefire que comptareu amb mi per aquesta part tan específica i bueno, agraïs l'assistència d'estes ara 43 persones al webinar i espero que, bueno, que esta breu presentació d'un tema tan ampli, no? I que és un repte per a nosaltres, que puguem treballar de manera conjunta. El meu correu electrònic corporatiu està ahí i si algú necessita alguna cosa, que es posi en contacte amb mi. Moltes gràcies. Gracias. Lo mismo, cualquier sugerencia, necesidad de formación, etcétera, creo que mi correo ha llegado más o menos a todos los jefes de departamento de todos los centros. Me hacéis llegar cualquier sugerencia y estamos aquí para ayudar en todo lo posible. Muchísimas gracias y damos por concluida este webinar. Un saludo a Molt todos y bé. a todas. Adeu.